Molt bones i benvinguts. Avui explicarem el Draftosaurus, un joc que va ser nominat a l'As d'Or al Festival Internacional de Canes i que, malgrat no haver guanyat, és un gran joc. Voleu saber com es juga? Doncs quedeu-vos aquí, que ho expliquem a la casa del joc. Molt bé, primer de tot hem de repassar el material. Hem de tenir els diferents taulets que cada jugador ha de tenir davant seu, un dau, els dinosaures dels diferents tipus i un saquet on amagarem els dinosaures. Aleshores, si és la primera partida que feu, millor agafeu-vos aquesta cara del taulell que té dues cares, la d'estiu i la d'hivern, perquè la d'estiu és molt més senzill de jugar. Si és la primera partida, agafeu aquest taulell. Llavors, haureu d'enretirar del sac un cert nombre de dinosaures. Mireu les instruccions perquè, segons els jugadors, haureu d'enretirar un nombre específic de dinosaures. I ja podrem començar a jugar. Primer de tot, explicar-vos que per guanyar, guanyarà el jugador que faci més punts. Com definirem els punts? Doncs segons com col·loquem els dinosaures al llarg de la partida damunt del taulell. Segons com estan col·locats, fa una puntuació concreta i això determinarà el jugador guanyador. Qui tingui més punts, doncs el jugador que guanya. Anem, doncs, a com funciona la dinàmica de joc. La primera cosa, el jugador inicial haurà de tirar el dau, i tirarà el dau, i llavors tots els jugadors, que hauran de tenir 6 dinosaures, que no hem explicat, és important que abans de començar tothom agafi del saquet 6 dinosaures i se'l fiqui a la mà, tot això cada jugador ha de fer-ho així, i com hem dit, el jugador inicial tira el dau, surt un resultat, i segons el resultat haurem de col·locar un dels nostres dinosaures en el taulell, en una de les zones. Ja explicarem en quina zona ho hem de ficar. Un cop fet això, per tant, haurem col·locat un dinosaure, tindrem menys dinosaures a la mà, passarem els nostres dinosaures al jugador de la nostra dreta i rebrem dinosaures del jugador de la nostra esquerra. D'aquí que el joc es digui Draftosaurus, perquè el tema del draft és això, que tu selecciones un dels teus materials que disposes, el col·loques i la resta doncs, el passes al següent jugador. Una mica com la dinàmica de jocs com el Seven Wonders o el Sushi Go. Aleshores, un cop hem col·locat, el segon jugador serà qui tirarà el dau, tothom col·locarà, passarem els dinosaures al jugador de la nostra dreta i anem fent així fins a quedar-nos sense dinosaures. Què passa quan ens quedem sense dinosaures? Doncs que haurem d'agafar un altre cop tots els jugadors 6 dinosaures a la mà i tornar a repetir el mateix procés fins que ens quedem sense dinosaures. Un cop ens haguem quedat sense dinosaures, s'acaba la partida, es comptabilitzen els punts i el jugador que té més punts guanya. Anem a veure com es col·loquen els diferents dinosaures en el taulell i què volen dir les diferents cares del dau. Primer de tot, anem a mirar el taulell, ens el mirem així una miqueta més centradament i anem explicant les diferents zones. La primera zona, aquesta d'aquí. Això comptarà punts quants més dinosaures hi hagin del mateix tipus. És a dir, si nosaltres tenim un brontosaure, crec que és un brontosaure aquest dinosaure, no podem ficar-ne dinosaures diferents. Hem de col·locar-los tots que siguin del mateix color. Quants més en tinguem del mateix color, doncs més punts tindrem. En aquest cas, com podeu veure, un dinosaure és 2 punts, 2 dinosaures són 4 punts i així anar sumant i acumulant. Això és una manera d'aconseguir punts. Què més tenim? Tenim aquesta casella d'aquí. En aquesta hem de tenir exactament 3 dinosaures. És igual si són iguals, si són diferents, però 3 dinosaures. Ara farem un exemple. Si tenim 3 dinosaures diferents o iguals, la qüestió és que siguin 3, guanyarem 7 punts, com posa aquesta miniatura d'aquí. Si tenim 4 dinosaures, no guanyem cap punt, en guanyem 0. I si tenim 2 o menys de 3, també 0 punts. Per tant, la conclusió és que hem d'aconseguir 3 dinosaures exactament, de quantitat, per guanyar punts. Aquest apartat d'aquí va per parelles, són l'apartat de l'amor, i hem de tenir parelles de dinosaures exactament iguals. O sigui, 2 dinosaures liles, per exemple, o 2 taronges, i per cada parella que tinguem guanyarem 5 punts. Imagineu-vos que tenim ara mateix 2 taronges i 2 liles. Són 5 punts més 5 punts, per tant, 10 puntets. Molt bé, anem a aquest apartat d'aquí. Aquest apartat d'aquí és a tenir dinosaures de diferent tipus. És a dir, tenim un dinosaure groc, no podem tenir un altre dinosaure groc. És el contrari d'aquest apartat d'aquí. Per tant, quants més dinosaures diferents tinguem, més punts. En aquest cas, si tenim 3 dinosaures diferents, guanyo 6 punts, perquè ho posa aquí. Un dinosaure diferent, 1 punt, 2, 3, 3, 6, etc. I anem pujant. I anem als dos apartats una miqueta més complicats. Anem a aquest, el del cor trencat, que seria el dinosaure solitari. Si tu fiques un dinosaure aquí, i en aquest cas és un dinosaure groc, si en tot el taulell no has col·locat cap dinosaure groc,
aconseguiràs 7 punts. Però només que hi hagi un dinosaure groc en un altre lloc, per exemple aquí, aquesta casella ja no puntua. Per tant, ens interessa que aquí fiquem el dinosaure que realment no utilitzarem al llarg de la partida, que veiem que escasseja més al llarg de totes les jugades, etc. I anem a aquest apartat d'aquí, que és el més complicat de comprendre. Si nosaltres fiquem un dinosaure, per canviar ficarem el taronja, és una casella que puntua respecte als altres jugadors. És a dir, si jo he anat col·locant diferents dinosaures, no? I per exemple tinc ara diferents dinosaures per diferents llocs, per exemple així, vale? Ens imaginem que aquí n'hi ha 2, aquí n'hi ha 1. Jo ara mateix tinc 3 dinosaures taronges. Si ho comparo amb els altres taulells i sóc el jugador que té més dinosaures taronges en el seu taulell, jo guanyaré 7 punts. És a dir, que la figura que col·loquem aquí significa que tu tens d'aquest tipus més que els altres jugadors en els diferents terrenys. Si és així, doncs guanyaràs 7 punts al final de la partida. Anem a veure, doncs, com és la forma de col·locar. Ja sabem què passa si ho col·loquem a cada lloc, com puntuarà, però no es pot col·locar així a la babalà. Hem de col·locar-ho en un ordre. Anem a mirar-ho. Això es farà segons el dau. Si tirem el dau, sortiran diferents cares, i segons la cara ens dirà com hem de col·locar. El jugador que tira el dau, que serà el primer jugador, tira i sortirà un resultat. En aquest cas ha sortit el dibuix dels serveis. El dibuix dels serveis, si us hi fixeu, el tenim aquí a la cantonada, aquí baix a la dreta. Això vol dir que podem col·locar un dinosaure, el que seria la meitat del taulell, cap a la dreta, perquè és la zona que delimita els serveis. Si ens sortís la cafeteria, que és una altra cara, aquí la tenim, està a baix a l'esquerra, seria tot el contrari. Podem col·locar un dinosaure a tota la banda esquerra del taulell. Suposem que sortit una cafeteria, doncs ho puc col·locar aquí, aquí o aquí. Sempre i quan compleixin les normatives, no? Hem dit que aquí haurien de ser dinosaures iguals, no podem ficar dinosaures diferents. El jugador que tira el dau, és important saber això, pot col·locar el dinosaure a qualsevol part del mapa. No el regeix el que seria el dau. Ell pot decidir ficar-ho on vulgui, però els altres jugadors sí que han de fer cas al dau. Anem a mirar altres possibilitats que ens poden sortir. Si surt el que seria l'arbre, vol dir que hem de col·locar un dinosaure a la zona verda del mapa, del nostre zoològic. Tota aquesta zona d'aquí. Pel contrari, si surt una pedra, a veure si ens surt, aquí la tenim la pedra, seria tota la zona àrida del mapa. Llavors només ens queden 2 possibilitats més. Una és aquesta, la de la urpa, que vol dir que hem de col·locar un dinosaure en algun lloc on no tinguem cap dinosaure col·locat. Per exemple, tenim això així, doncs podem col·locar-ho aquí, aquí, aquí o aquí. D'acord? I finalment, el dinosaure rex. El dinosaure rex vol dir que hem de col·locar un nino, una figureta d'aquestes, en algun lloc on no tinguem un dinosaure rex. Per exemple, si tenim el rex aquí, doncs aquí no podem col·locar, hem de col·locar en un altre lloc. Què passa si amb alguna de les tirades no podem o bé no volem col·locar on ens diu el dau? Doncs que hem de col·locar el dinosaure al riu. El riu és una zona especial, no és un recinte. Ja us explicaré per què vol dir això del recinte. No és un recinte, per tant col·locaríem aquí. Al riu, al final de la partida, tots els dinosaures que hagin anat al riu guanyaran un punt de victòria. Per tant, si acabem la partida així, tenim 2 punts de victòria en aquest cas, perquè el tenim aquí, en el riu. Dic-lo del recinte perquè quan contem el tema del rei monstre, el rei dinosaure, vull dir, perdó, els dinosaures que estiguin en el riu no compten. Llavors, i el mateix passa també amb aquesta zona d'aquí, que havia de ser el dinosaure que sigui diferent de la resta. Si estan al riu no compten. És com una zona a part, és el pou de descart, diguem. Per tant, no comptabilitza per respecte les diferents habilitats que hi ha en els recintes del parc. I en definitiva és això. Quan s'han acabat de fer les 2 rondes, doncs s'acaba la partida, es comptabilitzen els punts i el jugador que tingui més punts doncs guanya la partida. Com heu pogut veure, és un joc molt senzill, dura uns 15 minuts la partida, de 2 a 5 jugadors. Hi ha unes normatives una mica especials per 2 jugadors, però de seguida les entendreu que les posa a les instruccions, canvien un parell de cosetes molt senzilles. I visualment és molt atractiu i és fàcil d'aprendre a jugar en un moment, podreu fer una partideta. Bé, si us ha agradat aquest tutorial, us demanaríem que ens feu seguir a les diferents xarxes socials, subscriviu-vos al canal, totes aquestes coses que sempre ens donen suport a la producció que estem fent. I res més, agrair-vos que us hagueu quedat aquí a la casa del joc.